La zona blava de la Seu d'Urgell continua sent gratuïta 3 mesos i mig després de deixar-se de pagar per la finalització de la concessió a l'empresa que la gestionava fins a finals de l'any passat. Des de Progrés s'ha volgut deixar molt clar que això és un signe evident d'improvisació, ja que la data de finalització de la concessió feia 5 anys que se sabia. El 2007 ja ningú va entendre l'augment desmesurat de places de zona blava que es va fer, llavors això ha portat que no hi hagués ocupació de vehicles i per tant s'ha impugnat per part de l'empresa i hi ha un deute de l'empresa anterior de 600.000 euros que no vol pagar i està en via judicial. Per tant ja va començar malament, el plantejament anterior era erroni i doncs bé, ara anem pel mateix camí, fem un nou concurs, feia 5 anys que sabíem que s'acabava a finals de 2012, no hem esperat fins l'últim moment per fer el nou concurs i doncs bé, ens trobem que ja portem més de 3 mesos sense zona blava, amb els problemes i els prejudicis per les zones comercials, pel centre històric. Des de Progrés també es denuncia que no s'ha fet res per evitar els errors que va haver-hi amb l'anterior concessió i l'accés de places de pàrquing en zona blava. No s'ha acceptat pràcticament cap de les nostres propostes. Nosaltres dèiem reduir els carrers en els quals no hi ha ocupació, llavors dèiem crear zones toves en els quals precisament els dies de mercat, els dies que hi ha més ocupació funcionés com a zona blava i els dies que no hi ha mercat, doncs evidentment no té sentit perquè és que no hi ha ocupació i evidentment demanant també targetes per residents i targetes per comercials. Recordem que la zona blava tornarà a estar operativa en breu, un cop Saba la posi en marxa de nou després d'haver guanyat el concurs públic.